Hola, Agnès i companyia. Doncs aquí el teniu, David Beckham, amb tota la seva esplendor, el fotocall que ha organitzat una marca de rellotges de luxe, de la qual ell n'és l'ambaixador. Ha vingut a Barcelona per donar suport a la marca que precisament obre la seva primera botiga, per si ho volíeu saber, aquí al Passeig de Gràcia. Com veieu, moltíssima expectació. Mireu, a veure si ens contestarà algunes preguntes, perquè nosaltres el que volíem fer... Mireu, mireu. David, David! Ui, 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 quanta gent. Potser el que podríem fer és esperar-nos. David! David! No m'ho crec. A veure, ai, mare. Serà complicat. Bé, està fent declaració. Sí, està allà. Ara el que farem nosaltres... Però ja te les dic, les declaracions. No, però la Júlia confia... Veig, Júlia, que confies que vindrà cap a tu. Que parli més de la marca rellotges, no ens interessa. No, no ens interessa. Volem que agafi la samarreta. Volem que agafi la samarreta. No. Sí. No. Ai, ai, ai. Va, va. Espera, fem això. Ja el té prou. No. No m'ho crec, eh? Que li podria tirar. Very nice, Barcelona City i tal. Exacte. A veure, a veure. Jo sé la resposta. Jo sé exactament, et puc fer el translate. Recordem que té una samarreta de planta baixa a les mans, la Júlia. Jo no crec que li acabi donant. I uns quants segurates aquí controlant. A veure, si m'agrada. Una persona. David, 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 David. Ai, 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 va. Ai. Ara se'n va cap a l'altra banda. Quin passat. Perquè estimem a la Júlia, perquè el David Beckham ens és igual. No, el David encara no ens ha dedicat, Júlia, ni una mirada, eh? A la càmera. Mira, ojo, la Júlia, per tant. Es va acostar, eh? Ui, ui, sí. No, no, I need to give him. Aquí, aquí. Aquí, no, no, molt bé, eh? Molt correcte. Com ho diràs, això, del planta baixa? Espera, David, David. David, can I give you a present for you? It's from my TV show, Planta Baixa. And I'm so sad because... we have just 1 month left, so please take it for... No ho crec. Bravo! Thank you very much, David. Thank you. A veure què em fa. Sí, senyor, sí, senyor. David Beckham s'emporta la samarreta de la planta baixa. És que ens ho mereixem. Som un equipàs. Ets molt gran, Júlia, per favor. Boníssim.